Els Premis Creàtic van néixer ara fa 20 anys amb l'objectiu de fomentar la cultura emprenedora i la iniciativa empresarial en l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació. L'any 2001, en la primera edició, les TIC començaven a irrompre en la nostra societat i en la nostra economia i no han deixat de créixer des de llavors. En aquestes 20 edicions, hi han participat un total de 438 projectes i 62 han estat premiats. Amb la inauguració del Tecnocampus, els Creàtic es van fer extensius a l'àmbit universitari amb 122 projectes presentats i 11 guanyadors. Els Premis Creàtic han estat vinculats, des dels inicis, a la Incubadora d'Empreses de Nova Creació, primer ubicada en dependències municipals i, des del 2010, al Tecnocampus. Enguany es compleixen 20 anys dels Creàtic i 10 del Tecnocampus, entitat que els organitza juntament amb l'Ajuntament de Mataró i el suport de mecenes i col·laboradors tant de l'àmbit públic com del privat. Gràcies a aquesta implicació de diversos agents, la dotació dels premis s'ha duplicat des dels inicis. Coincidint amb aquest aniversari, els guardons han incorporat noves categories, com la de millor iniciativa liderada per dones i la de millor projecte amb impacte social. Tots ells els coneixerem avui, juntament amb els guanyadors en les categories de millor projecte universitari i millor iniciativa empresarial en l'àmbit de la tecnologia i la innovació. De tots els projectes guanyadors al llarg de 20 anys d'història dels Premis Creàtic, un 60% segueixen actius a dia d'avui. Els premis són, doncs, un instrument de foment de la creació d'empreses i d'ocupació a Mataró i la comarca del Maresme.